Bé, senyor Rivera, vostè ha acabat fent una moció sobre un tema determinat, però ha acabat parlant del que li ha donat la gana, oi? Atenuar els requisits de caràcter lingüístics, de barreres laborals. Vosaltres plantegeu, senyors de Ciutadans, que hem de fer mesures des d'aquest Parlament de Catalunya que atenuïn el coneixement del català per potenciar la mobilitat de les persones. Jo li pregunto, senyor Rivera, si a vostè l'han escollit els ciutadans de Catalunya o l'ha escollit el secretari de Justícia de Quintanilla de Onésimo o el metge de capçalera de Quintanilla de Onésimo. Perquè vostè, fent aquesta reflexió i posant-ho en una moció, el que s'acaba de carregar són els drets individuals dels ciutadans de Catalunya. Aquells drets que vostè diu defensar cada vegada que surt en aquesta tribuna, perquè el que importen són els ciutadans, el que importen són les persones. I vostè aquí s'acaba de carregar els drets individuals dels catalanoparlants. I això és nacionalisme espanyol, senyor Rivera. Però mai hi ha una barrera d'entrada lingüística o una barrera laboral dintre del mateix territori espanyol. Però és que a més vostè fa una cosa encara més greu, o si més no, igual de greu, i és que nega el dret a la mobilitat social a la persona que ve a treballar a Catalunya, perquè si no coneix la llengua catalana ja em dirà com podrà progressar en els diferents escalafons de la nostra societat, on evidentment el coneixement d'una llengua oficial com la llengua catalana és absolutament imprescindible. Volem un model de societat més obert. Vostè vol convertir en una obligació cara a l'administració pública que s'atenuïn, que es relaxin els requisits lingüístics i per tant vostè està negant la mobilitat social de la persona que ve a treballar al nostre país. Per tant, està farcida aquesta moció d'incoherències, està farcida aquesta moció de nacionalisme espanyol, està farcida de vulneració de drets individuals i per tant penso que hauria de fer una seriosa reflexió